Consulta de psicología Luchi Martín. Yo podía con todo y sin darme cuenta cargaba con pequeños problemas que no acababa de resolver sobre mi conciencia o mi inconsciencia. Empecé a sentirme mal y decidí pedir ayuda. Me sentí escuchada, acogida, comprendida. Aprendí diferentes maneras de afrontar mis conflictos. Aprendí sobre todo de mí misma con la ayuda y las pautas de mi psicóloga. ¿Y tú? ¿A qué esperas a sentirte bien? Llama cuando me necesites. Redescobrir camins forestals a l'entorn de Castellví de Rosanes. Amb aquesta idea, el regidor de Medi Ambient, Pep Massana, es posa a treballar per adequar camins del nord de la població i poder fer així una caminada mediambiental el proper diumenge 19 de març. Diguem que és una motivació que durant molts anys de la gent que venim del món de l'excursionisme o dels boiescaus de l'època o dels escoltes, per dir-ho d'una altra manera, doncs sempre ens ha motivat. Jo porto molts anys lluitant per això aquí a Castellví, i ara des del càrrec que tinc dins de l'Ajuntament em permet doncs, poder-ho portar a terme d'una altra manera, no? Que és recuperant aquests camins, donar-los a conèixer i amb aquestes ànsies doncs, que la gent vagi descobrint el que és el nostre entorn, la nostra natura. La caminada passarà per camins i indrets emblemàtics, adequats per poder-los transitar. A destacar, dos punts del recorregut, les fonts de Miralles i l'antic convent per veure les pintures gòtiques, actual seu de la Fundació Privada Rosella. Redescobrirem, entre altres, per molta gent, l'indret on estem ara, que són les fonts de Miralles. O sigui, aquestes fonts doncs, són unes fonts que ja des de primers del segle XX ja hi eren, o sigui, on s'havien fet unes ceràmiques importants, alguna en aquests moments doncs, està destrossada, i a mica anirem recuperant doncs, l'indret aquest. Del barri de Miralles al barri dels Àngels. On estem ara, que és el barri de Miralles i el barri dels Àngels, un camí públic, antic, que fa uns 60 anys que està tancat i aquest camí doncs, també l'hem obert. Una caminada oberta a tothom i que en properes dates estarà senyalitzada per poder fer el recorregut de manera autònoma. Un cop tinguem aquests trajectes oberts i posteriorment marcats, doncs una família pot fer un recorregut d'aquests sense cap problema. Diumenge a Castellví de Rosanes redescobriran, de ben segur, molts dels passejants, camins que molts d'ells ni sabien que existien. Pues ya lo sabes, cuando te pregunten cómo te has enterado, tenlo claro, di por San Andreu Televisió.